La veritat, sincerament, m'ha sorprès molt, m'ha m'ha encantat aquest treball que acabem de fer a classe. És un treball de València, un treball sobre el cantautor Lluís Llach. La veritat és que m'agrada molt perquè l'experiència que m'ha donat la professora a l'hora de corregir el propi treball ha sigut impressionant, perquè m'ha dit que com ja sap que a mi m'agrada Lluís Llach, doncs em dona l'ocasió per a corregir-lo. A mi això realment em dona molt de sentiment, em dona molt al cor, no? Me dona moltíssima motivació que la gent sàpiga valorar el meu valor, no? Sobre Lluís, que la veritat, parlant d'elles, una persona bellíssima, una persona que ha dit paraules impressionants en aquest món, una persona que ha donat esperances per a lluitar, una persona que ens ha donat la llengua, una persona que ens està donant el poder, no, per a el que estic fent jo ara, parlar aquesta llengua. La veritat, un crac. Jo ja, la veritat, el millor del món, el millor poeta, cantautor, de les millors persones del món, si no cap per a vosaltres, jo ja vos ho dic, per a mi almenys és això. Jo crec que és de les persones que més esperances m'ha donat per en aquests moments estar fent això, per en aquests moments poder parlar la llengua, per en aquests moments estar així i pensar, no? Molts pensaments que tinc que els puc agrair a aquesta persona que realment té molt de valor per a mi, per a moltíssima gent. M'imagino que també, espero que també. La llengua valenciana, la llengua catalana, per molts és una meravella, per molts és una fricada, però realment Lluís Llach ens ha ensenyat a tothom, els que l'hem pogut apreciar, el que hem pogut donar aquest valor cap a Lluís Llach, ens ha donat un valor impressionant, ens ha donat palpitades al cor impressionants. Pots criticar-lo, pots dir el que vulguis, però les seves lletres com a amor particular, una lletra que enamora a qualsevol persona que la pugui estar escoltant. El meu país és tan petit que demostra que un país com Catalunya pugui ser petit però pugui ser tan gran dins dels nostres cors. I també cançons com la de Barges, que va ser una cançó la qual es va despedir, una cançó que va demostrar tot el seu valor, tot ho va demostrar Lluís Llach. La veritat, es va despedir per tot l'Oran. Jo no vaig poder acudir a ningú concert de Lluís Llach, vaig tindre ja algunes persones ho saben, però jo vaig tindre l'ocasió d'anar a veure en una manifestació que van fer a València, no sé quin any va ser, Verges 2008 va acabar, i crec que van ser a 2009, 2010, o per aquestes èpoques va ser quan Lluís Llach em va decidir anar a una manifestació d'aquestes que estan fent, que encara que poca gent de la que hauria d'haver-hi, hi ha poca gent, hauria d'haver més gent, evidentment, perquè com està la situació hauria d'estar ple de tothom, de persones, hauria d'estar, seria impressionant, seria una magnífica col·lecció, no, de protestants, encara que ja cada que dintre del que cap a l'hora quan una persona es posa sèria, quan el País Valencià es posa sèrio, la veritat la pot liar més que qualsevol país, qualsevol lloc del món. El País Valencià és un país que pot donar molt. També aclarir que per a mi el País Valencià es refereix més bé a Catalunya, les Illes Balears i València, no només a València, que per molts País Valencià només identifica València, i per mi és més que això, no? Però bé, el que també volia avui tractar-vos és del valor de Lluís Llach, un valor impressionant, una persona impressionant. El que volia remarcar de tot el que ens ha pogut donar ha sigut aquest treball que ha donat, crec que, moltíssimes oportunitats per a la gent que no el coneixia, moltíssimes oportunitats per a poder conèixer-lo, un treball que m'ha fet exposar-lo a classe i que crec que moltíssima gent m'ha pogut felicitar, i la veritat estic bastant orgullós del que he pogut escriure. Voldria haver escrit més, no teníem suficient temps per a descriure aquesta persona, i la veritat, un gran poeta, un gran cantautor, com ja us hem dit, gran persona,
i podeu riure molt amb ell, ens donarà plaer, ens donarà emocions, ens donarà sentiments. Qui no hagi sentit una cançó de Lluís Llach ara mateix, podeu anar a buscar Lluís Llach, qualsevol cançó. Jo de les que més he sentit des de l'últim concert de Verges, un concert que una persona, penseu, una persona de tants de vol 7 anys 7 anys estar veient el concert d'un cantant i que aquest cantant reconegui que es jubili i després vinga un nen, recorda, de 7 anys i s'emocioni intentant que aquesta persona no es jubili, jo crec que demostra moltíssim moltíssim coratge, moltíssimes ocasions, no? Per a demostrar el que realment val, com és el català, com ha sigut Lluís Llach i tot el que ens ha donat, aquestes històries bàrbares que ens ha donat aquest cantant, unes històries realment impressionants, com ja ha fet així un poc d'avançament, no? Per als que no l'hagueu sentit, una escena per a endinsar-vos un poc de la història, no? I clavar-vos dins del personatge, pues, més bé podria caber el dubte de que un gran cantant, i paraules com aquestes que dic, que ser català és la paraula que més m'identifica a mi. Ser d'esquerres és difícil, però ser d'esquerres independentista és molt més difícil. Jo crec que aquesta paraula és la paraula que més ha representat la meva vida, crec que és la paraula que més alegre m'he sentit a l'hora de parlar-la, i no puc descriure una altra cosa davant d'aquesta paraula. I jo crec que per donar reflexió cap a Lluís Llach, crec que per al moment avui podem estar contents, podem estar orgullosos, i si no l'haveu sentit mai ja podeu estar clicant, encara que no entengueu valencià, si heu arribat a aquest punt m'imagino que sí que l'entendreu, perquè em pareix molt de valor arribar a estar al minut 7 i estar sentint-me a mi i la meva veu per darrere, però em pareix que encara que no l'entengueu les seves paraules, que moltíssima gent diu que no se li entenen, jo l'entenc perquè sap el que parla, però si no sabeu del que parla també podríeu assabentar-se que és un gran cantant i del seu valor poètic impressionant, i si no entengueu una se n'aneu una altra, se n'aneu una altra, se n'aneu una altra, i segur que trobareu aquesta cançó que tant vos hagi agradat. Com per a mi no podia fer una tria de cançons, vaig decidir la de Verges 2007, el meu treball, perquè Verges 2007 és el que recull, no? Tota la vida d'un cantautora, poeta i tantes coses, no? Lluitadora, esperançador de persones. Impressionant, no? El poder elegir alguna cançó d'aquest va poder ser per mi un repte, però vaig triar Verges, no? Vaig triar Verges, com ell va triar Verges per acabar, jo vaig acabar amb Verges 2007 com a cançó favorita, encara que no és la més favorita, és la que per a mi més representa d'ell. I després tinc un clavell per tu, aquesta cançó és una barbaritat impressionant. Però bé, tot plegat, tots plegats podem plegar Verges. Impressionant aquest cantant. I bé, agrair a tothom per estar aquí, ha arribat fins a aquest punt del vídeo, i ja sabeu, si voleu alguna cosa me la poseu així baix als comentaris, o el que pugueu fer-hi, per a que jo vos puga contestar i vos puga dir les meves opinions sobre les vostres respostes, les meves opinions sobretot, i podeu comentar-me temes. M'imagino que pujaré un vídeo cada setmana, o si hi ha alguna notícia, alguna cosa que vulgui remarcar-hi, pues segurament pujaré vídeos sobre aquesta notícia. Vosaltres, per tant, si hi ha notícies importants, pues les pujaré. I bé, això és tot. Adeu, sort, i cliqueu en el vídeo de Lluís Llach.